Monestir de Sant Sebastià dels Gorgs, a Avinyonet del Penedès, al Penedès. El monestir de Sant Sebastià dels Gorgs és un antic cenobi benedictí que es troba a la localitat de Sant Sebastià dels Gorgs, al municipi d'Avinyonet del Penedès. Fou un antic priorat benedictí i avui és l'església parroquial del poble. Va ser fundat per Mir Geribert, complint el testament de sa mare, Ermengarda, germana del vescomte de Barcelona, el 1029. És una església d'una nau rectangular a dos vents amb absis d'estil gòtic. A la porta hi ha un timpà amb la representació del Pantocràtor, voltat d'àngels i fris coronat. Alta torre campanar de planta rectangular amb finestres geminades. Adossat a les antigues dependències monacals hi ha les importants restes d'un petit claustre, arcades amb capitells treballats amb figures d'animals, un capitell i àbac visigòtic. Des de 1412 era priorat benedictí depenent del monestir de Montserrat. A l'església en ruïnes li fou refeta la capçalera el 1388 i s'adobà també el campanar. El 1606 s'escurçà la nau per la façana de ponent, però s'aprofità la portada i el timpà. Els priors de Montserrat li feren obres de consolidació i restauració el 1606 i 1785, però no li donaren esplendor monàstic, ja que darrerament només tenia el prior i dos beneficiats. El 1820 passà a ser parròquia. Cal assenyalar que, en els darrers anys, s'hi han fet obres de restauració a càrrec del Servei de Restauració del Monument de la Diputació de Barcelona.